La innovació a l'aula la podem aplicar tant a nivell tecnològic com a nivell metodològic, com a nivell de materials que podem utilitzar. Tota innovació vol dir canvi. Per tant, què volem? Fer un canvi, apostar per un canvi que ajudi els nostres alumnes a ser millor persones, a ser més autònomes, a participar dins de l'aula, a cohesionar el grup en el que estan vivint. Per què? Perquè tot això és el que es trobaran en el món exterior. Els docents ja no vivim la innovació com una cosa que passarà en un moment i un cop això hagi passat ja estarà, sinó que sabem que no pararà mai aquest canvi, aquesta transformació. I ho fem precisament per això, per poder acompanyar els alumnes en aquest procés d'aprenentatge i, per tant, ens hem d'estar renovant constantment. Ara mateix tenim dos projectes en innovació molt potents, que és el projecte de robòtica i el projecte d'audiovisuals. Per què són importants? Per exemple, el projecte d'audiovisuals és importantíssim perquè els nens pràcticament des del moment que neixen estan davant d'una pantalla i, per tant, l'escola té un gran repte en educar aquests alumnes, en fer una mirada crítica, una mirada creativa també, davant d'aquestes pantalles. Què és la part audiovisual? Sempre han tingut tot el material per part dels profes, perquè, per exemple, jo des d'un primer punt no tenia el que era una càmera com en condicions per fer quelcom. Però, per exemple, hem fet fotografies, un videoclip, vídeos, treballs creatius. La veritat que per la part audiovisual ha estat molt intens, però de veritat molt gratificant. Des de fa molts anys que la robòtica i la programació és un pilar fonamental a l'escola i ho treballem això des de P3, no? I a la primària està tot com molt seqüenciat, no? Cada any és com un repte més, no? Perquè es complica una miqueta més, però ells també tenen més capacitat. Jo, per exemple, quan vam començar a quart de l'ESO amb els projectes de robòtica i programació, és com un tema que no havia vist mai a la vida i tampoc sabia... Era com el típic que feien els informàtics, però no sabia com de què anava. I em va agradar moltíssim, vaig descobrir com totes les coses que eren possibles de fer amb programació i amb robòtica i, clar, em va fascinar. Llavors crec que serveix molt per fomentar als nens més joves i més petits, sobretot, que tinguin aquests interessos cap a la tecnologia i cap a la robòtica i aquestes coses que ara en el món en el que vivim és superimportant.